Un de cada tres casos de fracàs escolar és degut a la mala visió de l'alumne. Per això, més de 300 òptics optometristes de Catalunya han engegat una campanya que porta per títol Visió i aprenentatge. Té un lema i ens ho deixa molt clar. Si veus bé, aprendre és més fàcil. Estem amb la Núria Beltrán, ella és optometrista, està avui a aquesta escola de Barcelona, on hem vingut perquè esteu impartint tots els optometristes del col·legi tallers perquè els nens sàpiguen que moltes vegades el que a classe no atenguin o que les notes no siguin les que els pares desitjarien té a veure amb la vista, amb la visió. Efectivament. Molts nens, de fet, quan hi ha problemes amb l'aprenentatge, es veu que el 30% dels nens tenen problemes relacionats amb les habilitats visuals. Bàsicament, amb aquesta xerrada, el que fem és explicar les diferències entre el que és tenir bona vista o bona visió. Això és bàsicament el que han après. La vista és simplement percebre detalls petitets i amb la visió tenim involucrat la visió en 3D, l'enfocament de lluny i de prop, moviments de seguiment, moviments amb salts, la coordinació dels dos ulls, els hem passat imatges en 3D... S'ha passat molt bé. Han fet un taller pràctic per ells mateixos notar, detectar, si és que possiblement no ho saben perquè a casa no ho han detectat, perquè no hi han pensat que el seu fill o la seva filla necessita ulleres. Exacte. A vegades és el que diem, que poden tenir bona vista perquè no es perden res, veuen el detall, però potser quan estan fent deures noten molt cansament, de seguida agafen mal de cap, o quan estan llegint se'ls hi posa tot borroset. Llavors perden l'atenció, i a lo millor diuen que és un dèficit d'atenció i a lo millor no tenen prou habilitats visuals per estar mantenint una visió amb bona coordinació amb els dos ulls alhora i sobretot, i el més important, estable amb el temps, que siguin capaços de fer-ho d'una manera eficaç. I això seria tenir bona visió. Jo imagino que moltes vegades són els propis mestres els que potser detecten alguna cosa, no? Aquell nen que posa els ulls així una mica trabats, no? Sí, clocar els ulls afavoreix veure una miqueta millor, o de vegades doncs, quan mantenen la visió, sense voler veus que sempre es tapen un ull, i això ho estan fent per evitar veure-hi doble. Això vol dir que els dos ulls no treballen coordinadament, i per això es tapen un ull, o fan postures rares perquè el nas m'eviti la visió d'aquest ull, i així ja no hi veig doble. La postura té molt a veure. És a dir, que el nostre cos, el cos d'un nen, pot dir moltes coses. Jo sé que quan nosaltres érem petits també estudiàvem, però és que a més ara, a banda de la televisió, també hi ha els mòbils, hi ha els ordinadors, hi ha les consoles. És a dir, que en els últims anys, d'uns anys cap aquí, els nens encara tenen molta més pressió a la vista degut a les noves tecnologies. Sí. A mi sempre m'agrada dir que hem nascut per ser animals caçadors i la nostra visió és molt relaxada quan jo estic mirant de lluny. Però quan miro de prop es desencadenen totes aquestes habilitats visuals de convergir els ulls, enfocar, ja demana molta més exigència. I ara estem moltes hores en visió de prop. Per això també hem fet molt incapeu en que apliquin sempre la regla 20-20, que diem que cada 20 minuts, durant 20 segons, mirin a 20 peus, que són 5 metres. Aquest seria doncs, una bona recepta per evitar possibles problemes de visió. El que sí que és cert és que es passen moltes hores estudiant davant de la pantalla de l'ordinador, davant de la tele, els videojocs, els telèfons mòbils. Hi ha alguna edat que vosaltres penseu que seria recomanable que els nens encara no passessin massa hores davant de per exemple, una pantalla d'una consola o d'un mòbil jugant? Bueno, els nens i tothom. El que és important és assegurar-se amb que jo tinc les habilitats visuals necessàries per poder fer amb cada etapa el que em cal. Quan són petitets, els nens tenen que aprendre a llegir. Quan són més grans, han de llegir per aprendre. I després hem de passar moltes hores treballant en visió de prop. Llavors, la regla d'anar mirant de lluny és eficaç per tothom. No puc estar moltes hores mirant de prop, llegint un llibre sense alçar la mirada. Llavors, cada cert temps, tinc que descansar la visió. I això seria per totes les edats. Heu donat una dada que a mi m'ha deixat una mica sorpresa. El 50% dels nens que necessiten ulleres no ho saben. El 50% és una xifra altíssima. Sí, i de vegades no tot s'arregla amb ulleres. De vegades és simplement... hi ha nens, per exemple, que en llegir han de posar el dit. Si no, no són capaços de mantenir... I veuen bé, veuen les lletres, veuen cada paraula, però no poden fer els moviments de seguiment d'una manera eficaç i precisa i han de fer-se servir del dit. Això vol dir que no poden seguir bé el moviment dels ulls i per això a vegades fins i tot hi ha nens que mouen el cap en llegir.
Això és un altre signe d'alerta. Llavors, de vegades és simplement fer un entrenament visual, fer com dic jo les olimpiades dels ulls, una miqueta de gimnàs, els espavila, els ensenyem com tenen que moure bé els ulls i ja està. Esteu recorrent a diversos col·legis de tota Catalunya per conscienciar la canalla que es mirin els ulls, que facin aquests exercicis que vosaltres els hi recomaneu. Imagino també que els pares hi tenen molt a veure, perquè moltes vegades no hi pensen, no hi cauen, potser estan pendents d'altres mil històries que tenen a veure amb la salut dels seus fills i els ulls queden oblidats. Sí, bueno, i sobretot per aquesta diferència bàsica, que és que no és el mateix la vista que la visió. Llavors, pot ser que jo vegi aquell avió que va pel cel, però que potser no sigui capaç d'estar 20 minutets llegint. I clar, ho necessitem. Però doncs, ja ho veieu, avui estem en una escola de Barcelona participant d'un d'aquests tallers, hem vist com treballeu. La resposta dels nens? Boníssima. S'ho han passat molt bé, han quedat molt parats, els he ensenyat a fer proves divertides, que després ho podran fer a casa seva, els hem posat les ulleres en 3D, han vist imatges que podien tocar, i s'emporten a casa seva un quadern que ha editat el Col·legi Oficial d'Optometristes de Catalunya, que és un quadern on explica totes aquestes habilitats visuals perquè també els pares en puguin ser conscients. S'emporten també la corda de broc, que ens ajuda a materialitzar l'eix visual i saber quan hi veig doble i borrós. I després també les ulleres, per veure, hi ha una web que és victor3d.cat, que si tinc les ulleres en àglifes puc veure imatges en 3D des de casa. Que també és una cosa que els fa molta gràcia. Abans d'acabar, queda encara un tram important del curs escolar. Un cop passat el Nadal, comença aquella època que és l'esprint final per arribar a les notes del juny. En el moment en què un pare porta el nen a l'òptic i es detecta algun problema, posar-hi remei és ràpid i pot el nen encara recuperar i seguir la resta del curs bé? Evidentment que sí. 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 Això simplement... mesurar les seves habilitats visuals i si hi ha alguna petita mancança, reforçar-ho i ja està. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i felicitats per la iniciativa. Gràcies.